almenys, jo crec que tenim avui quatre ponents d'un altíssim nivell, els demano, els quatre, que per aquest mateix ordre que han vingut fins ara, doncs facin una explicació, una exposició més àmplia. Entre 7, 8, 10 minuts màxim, miraré de controlar el temps perquè no se'ns escapa. Així que, no serà el primer de la paraula. D'acord, gràcies. La primera cosa que vull dir és que estic encantada de l'idea d'estar envoltada, aquí estic envoltada, no només de l'altre al públic, sinó aquí, a la taula, que no ho he dit al principi. I anant per feina, perquè si no el moderador em crida l'atenció, quan jo formulava això de que la declaració de drets humans no sigui només eslògans que fem servir a vegades en determinades, volia dir, és una manera de definir que tots volem que la Catalunya independent que pugui governar-se sobiranament i el mateix que ha fet en Carles Rovira no és qualsevol, que vol dir que no, la sobirania total en un món independent doncs, potser no existeix, sobretot perquè tenim vocació europeista i ens sotmetrem a part de les condicions que aquesta Unió Europea determini, no és una cosa fàcil. Crec que és una cosa fàcil de formular, que genera un entusiasme i una il·lusió extraordinària, però que a l'hora de que mai hem tingut un nivell de mobilització i un nivell de conscienciació tan elevada com la que hi ha en aquests moments, també és ben veritat que formulem aquesta proposta en un moment en el qual les institucions espanyoles, incapaces d'entendre, com no ho han entès mai al llarg dels segles, el que vol dir aquesta neu de llibertat de Catalunya, incapaces d'entendre fins i tot les modificacions de la política del seu conjunt i la demanda de participació de la ciutadania en les decisions, aquesta Espanya rància des de fa molt de temps, que actua més com els funcionaris fent dictàmens desfavorables a qualsevol reclamació patrimonial, reclamació administrativa i per tant incapaços d'entendre-ho, han perdut l'oportunitat extraordinària que ha suposat aquests anys en els quals primer van donar-li una confiança en el pacte constitucional i posteriorment alguns almenys van donar-li una confiança en el nou redactat de l'Estatut del 2006. I en totes dues ocasions, les institucions de l'Estat, les institucions polítiques, jo llavors matitzaré, perquè a vegades agafem com a enemic a les institucions judicials, quan en realitat el que fan és aplicar unes lleis que les fan l'administració política o les entitats polítiques. Però aquestes entitats polítiques de l'Estat, en aquests moments, i això no ho podem ni negar ni oblidar-ho, estan constituïdes per persones que han estat escollides per sufragi universal. Aquestes lleis que ens sembla que ens encorseten i ens limiten la nostra llibertat, que algú pot haver de dir que fins i tot ens sotmeten, perquè som incapaços d'entendre que s'han d'interpretar en un sentit molt ampli i s'han de canviar les que calgui i convingui, perquè per això estan les lleis, per servir a les persones i no per sotmetre-les, però han estat fetes per parlaments escollits per sufragi universal. Aleshores, això li dona un avantatge, és a dir, tot aquest moviment que hi ha a Catalunya es pot desenvolupar amb llibertat plena, podem sortir al carrer, podem manifestar-nos, ho haurem de fer, ho haurem de fer molt més, més sovint, més vegades, més temps, però també és veritat que el que no podem és tractar les institucions de l'Estat com si fossin il·legítimes, en aquest sentit que a vegades en algunes de les formulacions s'intenta plantejar. Perquè il·legítimes no ho són, en tot cas incapaces d'entendre i d'aprofitar les oportunitats que Catalunya havia donat per la col·laboració, per la seva modernització i democratització del tot. Per tant, la majoria necessita una cosa, que és que li donin l'oportunitat d'aplicar un principi universal, que és que els pobles estan units voluntàriament i que
en el segle XXI no és possible interpretar que hi hagi una comunitat nacional, una nació, que estigui unida a una institució política de manera forçada i en contra de la majoria de la seva població. L'única manera de saber si això és així, si és la majoria de la seva població qui desitja aquesta independència, és, tots ho sabeu, una manera d'expressar-se mitjançant la votació. Però així com altres estats han fet una interpretació generosa de les seves constitucions basant-se precisament en que en el segle XXI cap estat democràtic i de dret avançat pot sotmetre contra la seva voluntat a una comunitat nacional que desitja un altre tipus de relació política amb l'estat matriu, Espanya no ha evolucionat en aquest sentit i continuen sense poder-ho entendre. Per tant, per fer-los entendre, no hi ha una altra possibilitat que això tan extraordinari que des del 2010-2012 es va iniciar a Catalunya, que és aquesta actitud pacífica, cívica, però alhora perseverant, persistent, sense defalliment, que hem mostrat i manifestat. Jo faig una consideració, després com suposo que hi haurà diàleg que en parlarem, que és en lloc de la repetició permanent i constant de que les lleis ens suprimeixen, jo crec que el que hem de fer és donar-los precisament la volta i buscar en les declaracions universals, en les cartes de dret fonamentals de la Unió Europea, en la legislació general i fins i tot en algunes declaracions que ha fet el propi Tribunal Constitucional, quan diu que el dret a decidir existeix i que en tot cas són les institucions polítiques que han de determinar en quines condicions, ens hauríem d'agafar com un ferro roent en aquest tipus de declaracions i insistir-li en l'Estat que és ell qui va contra els drets fonamentals, contra el constitucionalisme modern, contra els criteris que la Comissió de Venècia ha establert com a patrimoni del constitucionalisme modern, sobretot europeu, perquè Europa, malgrat tots els seus efectes i la seva incapacitat de fer front als problemes sagnants, sobretot de les migracions que es produeixen en aquests moments, continua sent un dels llocs del món en el qual el respecte pels drets humans ha estat més destacat al llarg del segle XX, després de les guerres terribles. Per tant, jo soc partidària de no desaprofitar cap de les oportunitats que ens dona la lectura generosa dels textos jurídics internacionals, perquè si no, no hi haurà manera, dic com que proporcionalment en un sistema democràtic no serem mai majoria en un estat que té 49 milions de persones, necessitem suports exteriors i per obtenir suports exteriors d'estats evolucionats i estats amb molta tradició democràtica o molta més que nosaltres perquè no hem viscut la llarga dictadura del franquisme, només ho podem aconseguir si nosaltres agafem la bandera de defensar que això que volem fer forma part, efectivament, dels drets que s'otorguen a qualsevol interpretació del constitucionalisme modern. I que, ja està. Jo soc molt ben creient. Així, m'entén un ritme més àgil. A veure, surt sobre tot. Endavant, pot exposar, ell ho pot escriure, però... Sí, demano disculpes. Si després vol improvisar i vol parlar en castellà, parlo com vulgui. Ok. Bon gallec. Bon gallec, en castellà. Demano disculpes per el meu català. Estic aprendre, i està el text que és traduït per Google, el traductor de Google. Les faltes no són meves, no són meves. Les idees sí. El moviment social que sosté el procés del referèndum va néixer de forma improvisada i la seva força va trencar amb el subsistema polític català dintre del sistema espanyol. Va fer fallida els partits que ho sosteguin i el sistema espanyol.
sistema, és un sistema polític autonòmic, i va fer fallida també lideratges acceptats. Està sent sorprenentment tenaç, mòbil, líquid, però és desconegut per la població espanyola. La moneta mediàtica, el sistema de medis de comunicació madrilenys, les televisions i els periòdics anomenats espanyols, realment madrilenys, orienten el seu foc per destruir precisament, per fer desconeixer per la població l'existència de vostès, de la població mobilitzada, de la ciutadania catalana. Per reduir tot a un enfrontament entre els polítics de l'Estat, els nostres polítics, i uns 4 o 5 polítics catalans. La clau de tot el procés de la duració o de l'èxit està precisament en vostès, i vostès també ho sap, El referèndum es va realitzar. Si no es realitza, seria el desànim i la destrucció del nervi cívic del país i d'una o dues generacions. Al moment de realitzar-se el referèndum, tingui el respatges que tingui la Generalitat, l'Estat farà alguna proposta política a la societat catalana. Isto és el que jo penso. Al moment del referèndum, l'Estat farà una última oferta a la societat perquè la ciutadania escolla la papeleta, del no. Pot ser des del govern o des dels dos partits que sostenen el sistema polític espanyol amb el respatge dels poders econòmics. Com indiquen totes les enquestes publicades successivament a través d'anys passats, qui decideix si el resultat del referèndum és a favor de la independència i un estat propi o si accepta l'oferta que en aquest moment faci l'Estat, va ser el propi Estat. Doncs depèn de la qualitat i quantitat de la seva oferta a la societat catalana. El més important des del punt de vista històric no és tant el que s'aconsegueixi en un termini d'un any o dos, sinó la construcció d'una nació amb forta cultura cívica, amb un projecte col·lectiu, enèrgic, interessant per tots i integrador. Des de la meva perspectiva, penso que falta un lideratge clar. Un procés de tal dimensió històrica precisa referència moral, política moral forta, en el sentit més ampli i profund de la paraula de moral, en sentit més ampli. Ja està? Perfecte. Ja havien dit. Gràcies per l'esforç. Se lo diré al meu professor de català. Digui al senyor Google que ho fa bastant bé. Xavier Tic, té la paraula. Jo no regalaré ni un minut, per tant ajustaré els sets. Ajustar-me una mica el que ens demanaves, Ricard, i després ja podrem entrar amb el que deia la Montserrat i ara el Suso, que aporta moltes coses molt interessants per desplegar. Però jo parteixo una mica per desplegar les tres respostes sintètiques, no?, que hem d'anar al començament, que l'independentisme a Catalunya és un moviment, i és una pura descripció, únic a tota Europa i en el panorama global. En aquestes comparacions que sempre fem amb Escòcia o fins i tot amb el Quebec, està molt bé i és d'allò que treballen els professors de ciències polítiques, però té poc a veure amb l'impuls i l'abast del que aquí està passant, com a mínim, des del 2010. I la seva força, la força de l'independentisme, no entendre, depèn de dues coses que el singularitzen. Una és la magnitud social, una magnitud social que afecta un aspecte estrictament quantitatiu, d'una banda, però també transversal des del punt de vista ideològic. Independentistes n'hi ha des de neoliberals o ultraliberals fins a trotskistes i anarcosindicalistes, per dir d'alguna manera, o sigui, el que fa ell, però una mica estranya, però és així, i abasta també territorialment, és a dir, no està ni a les ciutats, ni als pobles, ni només a la costa, ni a la muntanya, ni a la plana, sinó que és molt estès. Cosa que fa que aquesta magnitud social
permeti pensar al meu entendre que des del 2010, i aquesta és una dada jo crec que molt rellevant, l'ha convertit en hegemònic. No sabem si és majoritari, per això caldrà votar, per això és tan important votar, però el que és una evidència és que és hegemònic, és a dir, que el domini sobre el relat, els passos de l'agenda, les iniciatives polítiques i socials provenen precisament de tota aquesta magnitud social de l'independentisme. Primera, la força en deriva en una instància d'aquí, però sobretot, al meu entendre, d'un altre aspecte que el singularitza, i és que l'independentisme té un projecte polític real de construcció del país. I per tant, no és un projecte nostàlgic de recuperar alguna cosa que hauríem de revisar, que és la Catalunya de la Corona d'Aragó, ni és tampoc una nostàlgia del 1931. Tampoc no és una ambició revisionista, revisionista de l'Estat. Jo crec que per primer cop s'ha abandonat entre les forces majoritàries i hegemòniques la tentació, que s'ha manifestat inútil, de reformar Espanya. S'ha arribat com a literalment irreformable. Per una qüestió quantitativa que la Montserrat ha expressat de manera molt clara, som minoria incapaç de modificar-la, però també, si m'ho permeteu, per una qüestió metafísica, és irreformable, perquè va marc en el seu eixe. Tant l'objecte no és aquest, no és nostàlgic, no és revisionista, sinó que el projecte de l'independentisme és començar de bell nou. No m'entenc, les forces hegemòniques a Catalunya i la majoria del cos social estan organitzades per un projecte de futur real, que és el que el determina, que és el que el determina, i no pas la recuperació d'alguna cosa que hauríem de convocar un congrés d'historiadors per saber en quin moment va passar. És un projecte de futur real, i és de futur immediat, i m'atreviria a dir que de futur urgent. És per això que el país, jo crec que funciona ja ara, mentalment, però també simbòlicament, cal dir alguna cosa que cal explicar, funciona com un país independent, encara que no ho sigui. Això no és només una formulació retòrica. Vull dir que l'independència no és un futurisme, no és una utopia messiànica que desplacem en un horitzó de futur com alguna cosa llunyana, sinó que la independència és el que orienta, al meu entendre, bona part del que el país ja està fent. I no és només que s'hagi canviat el marc mental, que és també parlar d'Espanya en tercera persona del singular, cosa que és una evidència, no? Sinó que és alguna cosa, jo crec, que més profunda, és que s'està construint ja un país independent. Si em permeteu la paraulota, s'està construint performativament. És a dir, no s'està només dient o desitjant un país independent, sinó que ja s'està fent, com si fóssim independents, amb la convicció que ho serem. I no em refereixo, per importants que siguin, a les estructures d'Estat, que sigui el seu aspecte més, al meu entendre, per important que sigui, anecdòtic d'aquest fenomen, sinó que el que està passant és més profund que això. O això, les estructures d'Estat, si voleu, és només el reflex d'aquest altre corrent de fons, que és el que és realment important i significatiu. Intentaré explicar-me, i molt ràpidament, però abans vull apuntar dues coses que jo crec que intervenen. És que ha coincidit en aquest procés dos fenòmens de gran rellevància, sobre els quals tots els coneixem i potser no val la pena d'explicitar-los. D'una banda, l'esfondrament generalitzat a Catalunya de la confiança en l'Estat espanyol. I això és una cosa que desborda tots els marcs, jo crec que fins i tot polítics. La confiança en l'Estat espanyol com un estat democràtic i de dret que sigui homologable internacionalment als països de referència al nostre entorn. I la confiança en l'Estat espanyol com una estructura política que s'ha revelat anacrònica, obsoleta, ineficaç, i m'agradaria dir que fins i tot indolent, quan no obertament i explícitament hostil en contra de Catalunya. Jo crec que això genera la convicció que aquesta situació no és provisional, sinó que és irreversible. No és fruit de qui hi ha en el govern, o no és fruit dels membres que hi ha en el Constitucional o en el Suprem, o no és fruit d'una iniciativa de l'Audiència Nacional, sinó que és aquest estat en bloc, podríem dir-ne, el que genera aquesta desconfiança. I correlativament a aquest altre fenomen, que jo crec que coincideix en el temps, que és una modificació, deixem-ho dir així, del que Ferrater i Mora anomenava les formes de la vida catalana. Ell parlava de la tenacitat, que és un altre dels noms de la perseverança,
i que és el mateix que Vicenç Vives deia que caracteritzava com el primer tret de la societat catalana, que era, deia Vicenç Vives, la voluntat d'ésser. Si sumem aquestes coses, la voluntat d'ésser i la tenacitat i tots els estudis clàssics sobre el país posaven de relleu, al meu entendre, si ho deixeu així, el que s'ha operat sobre això és un clic, un canvi d'estat, un canvi d'escala, que és el que ve determinat per la consciència de la pròpia força. És a dir, que mentre que en la Catalunya moderna aquesta voluntat de ser marcava un cert voluntarisme i en el fons una certa resignació, el que és nou és que s'ha acabat tot això. S'ha acabat el victimisme, s'ha acabat la queixa, s'ha acabat la realització dels greuges i s'ha acabat l'aspiració a posar simplement pegats que permetin resoldre petites deficiències. Però la hegemonia independentista aspira a un nou marc. Hi ha un nou marc que ensorra o fa fora completament una mica tota la resta. Deia que l'independentisme, i acabo amb això, ja està fent performativament, constructivament, construint la independència abans de proclamar-la, abans de proclamar-la. I em refereixo a aquest impuls emancipatori que ja està transformant el país en realitat. Des de la perspectiva política, des del Parlament fins a pràcticament tots els ajuntaments, però també, sobretot, des de la perspectiva social. I deixo de posar només dos exemples que s'expliquen en 10 segons cada un. Dos exemples dels centenars que podríem posar d'aquesta independència operativa i pràctica. Un exemple que és molt proper, que és el de la taula d'entitats del tercer sector. Com sabeu, unes entitats que agrupen més de 3.000 associacions per tot el país que estan lluitant dia a dia per esmenar situacions de vulnerabilitat, d'indefensió, d'exclusió, de desigualtat i d'injustícia. No es queixen. No projecten un futur que sigui ingenuament utòpic, sinó que treballen dia a dia, pràcticament sempre de manera generosa i altruista, per construir un món que ha de ser més just i més igualitari. I en aquest context ho fan en contra de l'Estat, en cada una de les iniciatives que posen en marxa, en contra de l'Estat. El tema de la pobresa energètica només en seria un altre, un dels exemples. I l'altre exemple que us volia posar és el moviment d'Escola Nova 21. Un moviment que, partint d'una situació com sabem, que la situació educativa del país, Catalunya, dintre de l'Estat espanyol, és dels pitjors dels països de l'OCDE, no ha esperat a la iniciativa legislativa de la reforma educativa del sistema que ha de venir de l'Estat espanyol, sinó que ha començat des de les escoles, a hores d'ara ja n'hi ha més de 600 per tot el país, escoles i instituts, a reformar l'educació amb l'ambició d'allò que es creu que és bo, que ha de ser una escola en un país que no ha d'esperar que un altre li arregli, sinó que ho determini. Són només dos exemples, com us dic, dels centenars que il·lustren sobre, i només dic això, el que jo crec que és el tret més fort d'aquesta emancipació operativa. Per a qualsevol que hagi llegit el gran tractat sobre la independència dels Estats Units, no li passarà per alt que això és essencial. Aquest tractat és la democràcia d'Amèrica d'Alexis de Tocqueville, on diu una cosa que és una veritat política irrefutable, que és actuar com si fossis lliure és el que anticipa que un dia ho puguis fer. Jo crec que Catalunya ja ha fet aquest pas i que ha començat a alliberar-se, que s'ha acabat el propi, de forma molt comuna, abans de ser formalment lliure i independent. Jo no entenc aquesta força. Molt bé. Ara, Josep Lluís Carrillo. Té la paraula Josep Lluís Carrillo. Cumple dicir que eu teño a satisfacción de falar preto do amigo Suso o terradeiro incorporado na nosa comunidade lingüística. Benvido. Bé, fa ja una colla d'anys, 10, vaig escriure un llibre, que es deia 2014, on deia això que acaba de dir el Xavier. Un poble que decideix ser lliure i ha fet els primers passos cap a una llibertat que arribarà. No sabem quan, però que arribarà. Crec que avui molta gent a la nostra societat ja és mentalment, espiritualment, independent. Però de vegades ho és utilitzant més el patriotisme que la ciència.
I el patriotisme està molt bé, però si no va acompanyat de la ciència, es queda només en això. Vull dir que, de vegades, la via dels bocamolls, dels conversos emergents o dels joves precipitats, no sempre és la millor via. Hi ha una cosa que se'n diu intel·ligència, que és fonamental per poder guanyar. Una actitud bastant generalitzada sovint de l'independentisme és el menyspreu cap a Espanya. Espanya és un estat. Espanya té exèrcit, nosaltres no. Espanya té diplomàcia i funciona, amb els nostres diners com a exèrcit. I Espanya té serveis d'intel·ligència i nosaltres no. Per tant, no menyspreem tant unes estructures d'estat que nosaltres no tenim, perquè aquestes estructures que paguem van en compte nostre. La qualitat de vida que aspirem a tenir en la Catalunya futura ha de ser la màxima qualitat de vida democràtica, material i cultural. Curiosament, la que tenen any rere any, des de fa dècades, els 5 països del món on, segons els informes periòdics de l'ONU, hi ha més qualitat de vida, tenen tots ells unes dimensions humanes similars a les nostres. Per tant, prou rotllo del país petit. Una cosa és governants amb ambició petita, que aquests sí que tenen un país petit. El país petit és el Vaticà, a més amb problemes de natalitat gravíssims i fins ara insuperables. Nosaltres no som un país petit. Si nosaltres fóssim només la Catalunya o el Principat, un estat independent a l'ONU, no seríem ni els més grans ni els més petits. Seria un país mitjanet, perquè un país que té més habitants o que Uruguai, per exemple, no és un país mitjanet, una cosa per anar que no està gent mal. Un país que vol ser estat, que vol ser una república, malgrat que sembla que ho tingui tot en compte. Quan Eslovènia decideix fer l'estat cap a la independència, té tots els estats de la Unió Europea en contra. I els Estats Units també. Segons són independents. Recordeu que fos que González que deia Espanya mai no tindrà cap ambaixada ni Estònia, ni Letònia, ni Lituània, ni Eslovènia, ni no sé què? Doncs jo he dinat a Letònia, un dinar magnífic, pagat per l'ambaixador del Regne d'Espanya. Vaig dir, coi, no vam quedar que no tindríem ambaixada? Doncs li tenen. Les coses són quan són fins que deixen de ser. Crec que allò que més important que ha passat en el moviment nacional català els darrers anys és que hi ha hagut, en primer lloc, una diversificació ideològica fonamental. És a dir, una nació es construeix des de totes les ideologies democràtiques. Totes. Si per estar a favor de la independència, a més, has d'estar a favor d'una idea determinada societat, hi ha pogut oli. Perquè no a tothom li agrada veure oli. Per tant, diversitat ideològica. Segona, hi ha hagut un canvi dels protagonistes socials. Ja no és allò que històricament s'associava al moviment catalanista, la burgesia, etc. Hi ha nous moviments socials. Hi ha classes populars, hi ha classes mitjanes. I un tercer factor que per mi és determinant. Aquí estem elaborant una idea de nació que és un veritable experiment, no només a Europa, sinó a tot el món. Una idea de nació no nacionalista, però profundament, rabiosament, radicalment nacional. És a dir, un projecte cívic, inclusiu, integrador, que defineix la integració en la societat, no en funció d'una herència perquè els pares eren catalans i els avis i tal, o no perquè ho diu la llei ho comparteix el català, no. Què és el català? És la voluntat de ser-ne, sense que ningú hagi de renunciar-se al que també era. Com els nostres exiliats republicans, quan van anar a Mèxic o van anar a l'Argentina, mai van renunciar a ser també catalans per convertir-se en mexicans o en argentins. Per tant, aquest temps per mi és fonamental. Un projecte nacional que no és nacionalista, que no és essencialista, que no és ètnic, que no et recorden a cada moment on vas néixer, ni quins cognoms portes, ni quina llengua parles a casa teva, ningú no ha de fer res de la llengua que parles a casa teva. Perquè, esclar, cognoms, Bosch, Ferrer, Llaurador, catalaníssims, no? L'ajuntem alguns
satisfatxa del tot. Lloc de naixement. Oh, nascut a Catalunya. Estic no nascut a Catalunya. No, el Pep Ventura tampoc no va néixer a Catalunya. I per això tenim la sardana com tenim. L'Àngel Guimerà tampoc va néixer a Catalunya. És que resulta que en la intimitat aquest parla català. Doncs anar a parlar de la intimitat. Per tant, és una teoria que ressignifica. És català qui expressa la seva voluntat d'incorporar-se a una societat nacional diferenciada que està en permanent construcció nacional, que no està acabada, que no estarà mai, perquè és dinàmica, a diferència d'altres que estan absolutament tancades. Evidentment que en aquest futur que volem, crec que hauríem de recuperar uns elements d'autoestima, la llengua nacional com a autoestima. Fa vergonya i fa pena en els judicis d'aquests dies, en els saquets del Palau, veure els nefastos i vergonyosos representants d'un sector de la burgesia catalana com dimiteixen de la seva llengua, covards, a més a més de lletres, covards, davant d'un tribunal, justament perquè potser parlar en la llengua del poder els sembla que els reduiran la seva culpa. Crec, a més que hauríem de, per fer-ho possible, d'europeïtzar molt més el procés. Europeïtzar molt més el procés. El dia que en una manifestació independentista hi hagi, com a mínim, tantes banderes de la Unió Europea com estelades, Europa s'obrirà d'una altra manera. No podran dir, no, això és una fer interna espanyola, no. El dia que la gent surti al carrer i cridi Europa, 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 per més problemes que ens porti, per més crítiques que puguem fer i en fem i moltes, aquesta Unió Europea, ja no hi haurà pretext de dir que això és un problema estrictament i exclusivament espanyol. No es podíem enrotllar, no ho faré, després potser en el debat, sobre l'origen de la realitat vigent, etc. No ho faig. Només vull dir que evidentment que en algun moment Espanya farà allò que algú ha dit, farà una oferta. Jo crec que Espanya com sempre farà. Espanya històricament sempre ha fet salat, sempre ha arribat tard. Si mirem els processos d'independència a l'Amèrica Llatina, comencen amb una simple petició d'autonomia, de més autogovern. I no, i no, i no, i no. I quan va a Espanya i diu, escolteu, seieu, parlem, potser si teniu raó, anem a negociar l'autonomia. És clar que hi ha l'autonomia, no l'autonomia. Per què? Perquè mentalment aquesta gent ja s'ha fet mentalment independent. Mètode i procediment. He dit abans, pacíficament, a les urnes, clar que sí. I no hem d'acceptar mesures substitutòries. Una cosa són unes eleccions que es fan per governar. I no podem anar repetint cada 4 anys el vot de la teva vida. Perquè de moment no tenim una de vida. El segon vot de la teva vida. Tercer, segona part, no, vot de la teva vida no n'hi ha un. I la primera no es va sortir bé. Per tant, una cosa són eleccions per governar i una altra cosa és un referèndum. On hi hagi una pregunta neta i clara, però no n'hi haurà prou amb això, perquè ens haurem de mobilitzar, haurem de sortir al carrer, haurem d'ocupar pacíficament sempre places i carrers i avingudes, i potser ens hi haurem d'estar un dia, o dos, o tres, o quatre, o cinc, i haurem de plantar les tendes de campanya allà. I els que siguin més joves i hauran de passar la nit, els que ara no són tant, potser només fins a mitja nit. Però hi haurem de ser. Fins que el món ens escolti i fins que hi hagi una decisió per la qual s'obligui l'estat espanyol a acceptar que el futur de Catalunya, democràticament, només és competència dels ciutadans de Catalunya. Hi haurà també un moment on haurem d'acatar, tenim les expressions que s'obligui o no sé què, però a mi no ho farà. Haurem d'acatar allò que digui el poder democràtic nacional. I en un moment determinat hi haurà la bifurcació. Les lleis espanyoles diran una cosa i les lleis catalanes en diran unes altres. I aquí és on haurem de triar. Aquí hi ha la ciutat de dir, no, és que el diàleg no és tot. No hi ha res a parlar, s'ha dit per aquí, s'ha dit que no hi ha res a fer. No és que Espanya sigui reformable, és que no es vol reformar. És que ja està bé com està. És que estan encantats de la vida de conèixer-nos. És a dir, no volen ser d'una altra manera. No volen ser d'una altra manera. I encara més, quan nosaltres no hi siguem, Espanya continuarà tenint un problema. O Espanya va en la via de reconèixer la seva diversitat el que quedi d'Espanya, òbviament el problema seu persistirà. Per tant, nosaltres, en qüestió de mesos, vindrà la primera part de l'hora de la veritat. I en aquesta primera part, o s'obeix el poder democràtic de les urnes que ha configurat una determinada majoria al Parlament de Catalunya, o s'obeix una altra cosa. I entre una altra cosa i el Parlament
de Catalunya